Bueno, ja veus que n'hi ha gent que se sap les típiques, els típics embarbussaments, i n'hi ha que no tenen molt clar què és això d'embarbussament, el que en castellà se coneix com a trabalengües. Toni Lluís Reyes, com estàs? Embarbussament, t'havia dit bé? Embarbussament, sí. Segurament antigament no teníem una paraula per aquest joc, segurament devien dir joc de paraules, i la traducció, com tu molt bé has dit, de trabalengua seria embarbussament, que ve d'embarbussar. I embarbussar vol dir parlar confusament, deixant les coses a mig dir o desfigurant-les. I a Mallorca la manera seria embarbollar. Embarbollar. És a dir, que també podrien dir embarbollament. I simplement és un joc de paraules que juguen, fixa't sempre, amb unes rimes, amb unes paraules que se repeteixen i que al final fan que la llengua s'atravi i no que hagis de por a dir això. I per tant, són jocs infantils. Per exemple, hi havia gent que me deia que quan banyaven els nins els hi feien aquests jocs, i és una manera també per desenvolupar la parla, i que actualment a les escoles els nins hi fan molta feina en sols embarbussaments. He vist que has replegat a dos al·lots del públic d'avui, dos al·lots que venen del CIDE, perquè volem jugar amb ells, per veure a mi, jo no vull fer el paperot jo tot sol, i per això us hem enredat a vosaltres, per mirar a mi si mos embarbussam entre tots quatre. Per exemple, aquest primer, tu el sabies, jo no el coneixia, aquest Toni Lluís, i ells, vosaltres dos, no sé si el coneixiu. No, no l'havia sentit mai. Bona, a mi, anem a veure. A mi, si el sap dir. Menys qui el diu, més aviat i fora, embarbollet-se. Què noms, tu, per exemple? Maria Àngels. Maria Àngels, endavant, anem a veure què és. Vinga, dali. Què fas, Fèlix? Pel pedós. Però els pares pèl·lits. Molt bé! Sí. Gairebé, eh? Sí. Vam. Què nom, tu? Juan Miguel. Vinga, Juan Miguel. Què fas pèl·lits pels pèsols? Pèsols pels pèl·lits. Sona com una cosa que realment per això t'hem dit significats, eh? Què fas pèl·lits pels pèsols? Pèsols pels pèl·lits. Ui, ja me'n veig. Clar, jo això ho diria, què fas pèl·lits pels xíxeros, xíxeros? Ah, clar, a veure, tu has de dir xíxeros, que me n'acudir. Clar, jo he dit xíxeros. Vinga, en tenim cap altre. Sí, en tenim bastantes més. Vinga, anem a veure. Vam, i que comenci, per exemple, ara, en Juan Miguel. Vinga, Juan Miguel, més si t'atreveixes. Vinga, dali. Això era un rei que pelava faves i li caien ses baves dins d'un ribera. Que molt embarbussador no és. Però digueu aviat, meam, de Maria Àngels. Maria Àngels, vinga, dali. Vinga, un, dos, tres, sus. Això era un rei que pelava faves, li caien ses baves dins d'un ribera. Molt bé, molt bé. I aquesta és vera que pareix com a més una glosa. Sí, és cert. Rei rima en ribell, bé, rima... Faves i baves. Sí. Mem, anem a veure un altre, que aquest tampoc el coneixia, és proper, i a mi m'ha costat un poc. Aquest, que comença de Maria Àngels. I s'ajuda molt en ses peles, que sempre costa de dir-les, i sa perra, gerra, pela, bela. Vull dir, mem, crec que és val de... Mem, vinga, Maria Àngels, mem, proveu. Un plat blanc, pla de plebanera, està. Mem, i tu, Juan Miguel, mem? Igual d'aviat, aquella. Dali. Un plat blanc, pla, ple de preva negra està. Ui, ben man, tu ja, home, com ho dius? Un plat blanc, pla, ple de preva negra està. Quan t'arribes aquí ja és més difícil. Sí, eh? Un plat blanc, pla, ple de preva negra està. Uf, estic molt embarbussat. Jo també estic embarbussat i embarbollat. Bé, més, perquè aquest sí que m'ha sonat, aquest proper. Sí que m'ha sonat de quan era menut, i jo sí que crec que m'ho deien a mi, el proper que veurem ara, quan era menut. Men, vinga, Joan Miquel, dali tu. S'ha cantat, rem usat, sur amag, amb ham. Amb ham, un ham de pescar. Men, Maria Àngels, si tu el dius més aviat que ell. S'ha cantat, rem usat, sur amb ham. Bé, s'ha cantat, rem usat, sur amb ham, sí. Un saig amb arna deu estar a punt de caure. Un rem, què deu fer referència? En el rem de remar, perquè clar, és usat i el rem de menjar no està usat, i un suro amb un ham, que també se va pescar amb un suro amb un ham. Per tant, tot que acaba en bat. Bat, i aquí un ham. Ara ve un altre també molt popular, crec que de fet que l'hem sentit a l'enquesta, que jo encara l'he sentit completar. Messi i Maria Àngels el coneixia, en aquest, i no el coneixia. No el coneixia. Messi el sap dir, i després te diré que sembla que està xerrant alemany. És una broma molt antiga. Si ho dius aviat, veuràs com sembla com si xerressis alemany. Endavant. Els carbes es toquen i s'expliquen si es toquen. Sí, Alemanya total, jo ara me pensava que era... Miguel, digue-ho tu, ben aviat, eh? Els carbes es toquen i s'expliquen si es toquen.
Sí. Jo encara sabia que ara s'expliquen, Verstappen, gotes que aven i es que rufen. Que era encara per semblar més, més alemany. Més alemany. No, ja clar, no jo crec que aquest vers, xars, tachen, piquen, secs, toquen, fins sí, que tot el mateix d'això i pareix alemany, que l'alemany sí que té més copejat. Sí, sí, aquest sí, també sí. És molt conegut, també es proper que veurem ara, però jo no ho sabia sense, tu m'has posat aquí, sense, mam, Juan Miguel, prova-ho tu i després anem a Marianne. Dale, en boda. Set setjutges d'un jutjat, menges fetges d'un penjat. Si el penjat es despenja, es menjarà els setge fetges dels jutges que l'han jutjat. I da, bé, és bé. A dir, complet, pitzat, com queden els jutges. Jo no ho sabia, la part de baix no si coneixia. Si penjat se despenja, se menjarà els setge fetges dels jutges que l'han jutjat. Fantàstic. Surrealisme en estat pur. Clar, per tant, és un... És un joc de fonemes. Sí, sí. Ma mare, no, Maria Àngels, ni... Va provar aquest. Bé, jo el coneixia, però sí. No sé... Vinga, però... Ràpidament. És molt difícil. Setge jutges d'un jutjat, mengem fetge d'un penjat. Si el penjat es despenja, es menjarà els setge fetges dels jutges que l'han jutjat. Molt bé. Vinga, no mollis el micro, perquè provarem el seu proper. A veure, que encara en tenim dos més, que aquest sí que és conegut. Ah. I aquest té una cançó, a més, que hi va inclosa. Sí, és típic, el coneixes en aquest Maria Àngels. I doncs te serà bo de dir, no? Vinga. Sí, en pinxa va dir en panxa, vols que et punxi amb un punxó, en panxa va dir en pinxa, punxem, però la panxa no. Ai, punxem sí. Punxem sí, però la panxa no. Punxem, sí. Però la panxa no. No clar, nosaltres tentàvem, en pinxa va dir en panxa, vols que punxi amb un punxó, en panxa va dir en pinxa, punxem sí, però la panxa no. Veus? I cada poble també té les seves variacions. I aquí el joc et sabrà fer sa... Aquesta... En pinxo. En pinxo va dir en panxa. No fer sa CH castellana, ah, sí. Que de vegades molts per contaminació, sí. Sobretot per llocs com Palma, deim pinxo. I és pinxo. En aquest cas, pinxo. Quan hi ha, seria, per exemple, en paraules com... Marxa. Marxa, no dir marxa. Exacte. És a dir, aquest so xa en català és diferent que es fonem a castellà, que té normalment una T davant. El darrer, i aquest sí que és complicat, Maria Àngel, Juan Miguel, ara veureu. Sembla fàcil, però en el final... A més, me sembla que no està molt ben escrit. No, arremolinem-nos-hi. No m'aprovaré, anem. Un remolí de dones, a dones un remolí, com us enremolinam, arremolinem-nos-hi. Això mateix. Sabem, any, jo, Miquel. Un remolí de dones un remolí, que no s'enremolinam, arremolinam... Un remolí de dones un remolí, que mos arremolinam, arremolinam-nos-hi. Arremolinam-nos-hi. Sí, aquí hi ha una falta d'ortografia. Arremolinam... Nos-hi. Això són pronoms febles. Pronoms febles, això mateix. Entrem, això és terreny desconegut, per allò és pronoms febles. I llavors fixa't que hi ha cançons com una mosca volava per la llum, que a la nit se li fa fer tot en va. Anamasca volava per la llam. Llavors tot en ve. Enemesque, veleve, i així també jutges en sos nins. I llavors també hi ha esquiarro, que és per fer ses erres, un quiarro que ha ratllat. Per tant, en tenim un de terra roja, que se'n va per sa carretera de Porreres i ha romput el ràdio de sa roda de darrere. I jo no sabia fer sa erra, per tant, jocs que són molt divertits. Jo crec que un està molt concentrat. No? Quan més concentrat estàs, més bé ho pots fer sense equivocar-te. Sí, sí, no? Sí, perquè és que quan te fugi una paraula, ja, ja, ja l'has feta. Te'n fugi una. Bueno, Juan Miguel, Maria Àngels, moltíssimes gràcies per participar. Gràcies. Avui ara m'he trobava jo en participar, ara, imagina't, per aquests embarbussaments que hem après avui a dir aquesta paraula, embarbussaments que serien els trabalengües castellans. Exactament, però, així és. De que no, moltes gràcies, Maria Àngels, gràcies, Miquel, moltes gràcies. Gràcies a tots.